La màgia del mag Lari va fer vibrar a tot el públic que es va aplegar dijous passat al casal del Pubill de Mas Riudoms. Amb la seva particular forma de fer màgia, en la qual la presentació n'és l'element clau, el mag Lari va fer gaudir a tots els presents dels seus trucs i fins i tot en va fer participar a més d'un. El mag Lari va iniciar-se a la màgia professional l'any 1994 arran del seu debut al Llantiol de Barcelona. Des de llavors ha recorregut pels diversos escenaris de Catalunya i l'estat espanyol amb els seus espectacles i ha participat en programes de TV3 com els Matins del Josep Cuní, La nit al dia o Les mil i una i fins i tot va tenir un programa propi anomenat Il·lusiona't. Aquest acte es va incloure també dins de la programació de la Festa Major del Poble i va ser un dels actes que van crear més expectació.